vespre a totes i a tots. Benvinguts en aquest plenari ordinari del mes de gener, que començarà en el primer punt de l'ordre del dia, que és estudi i aprovació de l'acta de la sessió anterior. A qualque comentari en relació a l'acta? Sí. Ben alt tot sobre l'acta de desembre. Sí, són dues, perdoneu. Sí, la de desembre la consideraran correcta, tot i que alguna de les respostes que me va donar Valtros a les preguntes que van fer en no queden del tot ben reflectides, però bé, com que vam enviar la nostra intervenció per escrit en Xaro, ho va poder reflectir bé. A diferència de l'acta de novembre, que hem trobat que hi ha molts redactats de les coses que van dir altres que són diferents, i demanaríem si poguéssim fer com en Maria del Mar, que m'ho enviava l'acta en Word, i després afegíem els comentaris que fèiem, i després per part de la secretaria se podia corroborar el que dèiem, perquè hi ha bastantes coses diferents. Sí, la darrera acta hi havia la complexitat que la secretària no havia pogut venir, que hi havia un substitut i allà va de fer l'acta en base a el que li va escriure l'altra persona, que encara és més complicat. No teníem, no hi havia vídeo publicat de Porreres Televisió encara, però això aconseguirem que se pengi més immediat, i era molt complicat escriure literalment. Però si teniu les modificacions, els hi podeu passar i... Se pot fer, com ho fem, per tant, votar ara aquest acte o passant per probable i en les modificacions? S'ha de votar. Si la votem, no vos estem... No, tenim pensat d'estenir mos a fi d'enviar la documentació. Si podem dar alguna afirmació per no passar. Això. Sí, hi ha coses que no puc dir. Està sempre bé. Sí, d'aquí més que res, perquè és molt complicat transcriure literalment quan no s'ha fet la gravació. I si li portau, no hi ha problema i ho canviarem. Encara que s'hagi votat, es canviarà. Després, si no, en el pròxim ple, ho podeu comentar si no està en toc. Sí, bé, jo en continuació del que ha dit de més, sí que també hi ha un parell de coses que s'hi ha de molt passar, perquè, per exemple, la nostra moció, que no és... No surt a l'acta? No. Ah. I també hi ha... Clar, com que se van presentar dues, ho van fer per separat. No hi són, i després també hi ha temes de decrets que van... Hi ha un argumentari aquí, no sé com era el decret que la Marina va demanar, i si m'ho ha passat d'hora i tot això, podrem... Sí, d'hora sempre li solem enviar-la, però clar, la transcripció literal és complicada si no tenim la gravació, per tant, si feis les aportacions, no hi ha cap problema. Demanarem el vídeo per la televisió que mos enviïn, i així ho tindrem més cert. Passam a... Alguna cosa, Xavi? No, ja dic no. Passam a votació, vots en contra, abstencions, vots a favor. I ara el segon punt de l'ordre del dia és el pressupost de l'Ajuntament pel 2020, que hi ha una proposta per escrit per part dels grups del Partit Popular i de més, que ara tocaria argumentar el motiu de per què se demana l'ajornament de l'aprovació d'aquest punt, o que s'exclogui, més ben dit, de l'ordre del dia. I m'és igual qui, o si voleu comentar tots dos, o un dels dos portaveus, com vulgueu, i després hem de passar a votació de si s'exclou o no s'exclou de l'ordre del dia. Més que res s'ha de fer així, perquè la comissió informativa ja s'havia votat aquest punt d'incloure l'ordre del dia, que és el que es fa a la comissió informativa, i una vegada inclòs s'ha de fer per ple la votació. És així, no? Si vol argumentar el motiu. Bé, l'argumentació, el que t'han dit. Jo vam arribar aixecant un, t'hi ha trobat el formatge, el missatge. És veritat que des de la comissió informativa ens va donar el fotocopi en mà. I clar, nosaltres vols pensar, és veritat que m'ho vam fer quasi 15 dies abans. I clar, per això vam voltar. Però clar, mos pensàvem que rebríem els documents per correu abans. Perquè clar, nosaltres, per exemple, clar, no tenim tot el dia, tenim les nostres feines, clar, teníem les fotocopis, i nosaltres, clar, mos havíem dit, tia i jo, una vegada, els nostres, això no, i tal i qual, però clar, esperàvem que mos enviàssim la documentació abans, perquè així, és que,
els altres, perquè si no estudiaven, els poguessin ajudar per molt i per avall. I clar, ens van enviar dijous amb tota la resta de documentació i clar, i són uns pressupostos, i uns pressupostos costen, i per això em van fer escrit per donar-vos. Jo explico el dia que em vaig fer, que va ser dijous, eh? Dijous. Bé, dijous, no tenia la reunió. Jo vaig venir, tenia la reunió de la comissió, i la Maria de Mal li vaig dir, que jo ara, com que ja fa tard, a ser el 2010, que vaig a la reunió de la comissió. I la vinc així, que diu, sí, li enviaré un WhatsApp, i si vols seran jo, que m'hi digui coses, si no jo, després, si no jo demà, i com que després, després ja va ser tard, altres coses, vaig dir, li enviaré un WhatsApp. I la documentació és aquesta, que clar, sabem que l'enviàveu en el termini, que teniu el termini legal per enviar-ho, però clar, costa, perquè per això tot tenim les nostres feines, ho hem d'enviar als altres perquè s'estudiï, perquè ens ajudin, en els que no ens ho entenem tant, i clar. Sí, sí, ho entenc perfectament. És això. No sé si en Joan vol afegir més o... Vol afegir també. Sí, bueno, nosaltres com a Partit Popular, més a l'estat, tot se retira sol i per dia, perquè com a partit de l'oposició vol fer una oposició seria responsable, perquè creiem que així ho demanen també els nostres veïns i tots com els altres nosaltres, bàsicament. I després també van sol·licitar que se mos enviat la documentació abans, mos van enviar dijous, no tenim temps per estudiar mos-ho i mos agradaria també que se compleixin aquest termini. Bé, primer de tot dir que el que vaig explicar a dos portaveus de diferents grups que hagués estat bé, jo m'ha sabut greu, per exemple, i vos ho dic, vull dir, que s'hagués fet una telefonada directament, i si m'hagués telefonat, així com consensuant moltíssimes de coses a la comissió informativa, i quan se va consensuar, per exemple, avançar la comissió informativa una setmana, perquè poguéssiu tenir més temps per mirar la documentació, no hi van posar cap objecció ni cap impediment, que no té per què haver-se de fer, vull dir, però sí que consideràvem que era una bona opció perquè no tenim, perquè hi havia una major claretat de la informació, una major transparència i una major col·laboració entre els diferents grups, però vam avançar la comissió informativa 15 dies. I jo, bé, vaig trobar a faltar per tot això una telefonada, però és més que res de protocol, no té res a veure amb el tema que ara xerrar. Dir que bé, el que ha dit la portaveu de més, que ha dit tot tenir la nostra feina, bé, constatar que l'equip de govern també els té, perquè és una que té dedicació exclusiva en Jaume, la resta feim altres feines i també pues, hem de dedicar un temps a estudiar el pressupost, que entenem que és complicat, però que a la comissió informativa s'ha de donar aquesta informació. I vull destacar pues, la feina que va fer tant la secretària com en Vicenç, perquè ella només ve, per exemple, un pic a la setmana perquè té acumulació de tasca en un altre ajuntament i agrair l'esforç que varen fer perquè aquesta documentació se pogués presentar en termini. I per part meva no ha res més. No sé. Heu de pensar una cosa, que la comissió informativa se'l va entregar el pressupost inicial, que pot ser modificat, però després hi ha de tota la documentació, la memòria econòmica, la memòria financera, tota una sèrie de documentació que no la teníem a la comissió informativa. I és un afegit, no? Bé, però que potser s'ha dit que el govern tampoc no la tenia, la va tenir el mateix dijous. Però nosaltres tenim un coneixement més, un poc més detallat del pressupost que correspon a cada àrea perquè sou els responsables del govern i... Bé, simplement és això, ho pot tematitzar. Qualque cosa més, no? Algú n'hi ha dit? Ara no. Bé, dir, de totes formes, hi ha una cosa, una puntualització que avui havíem revisat entre totes dues en error, que sapigueu que la informació, després de la comissió informativa, malament no s'envia, està a disposició vostra aquí. Vull dir, si voleu consultar qualque cosa, la teniu a disposició de la secretaria. L'enviament de la documentació per correu electrònic és per voluntat de l'equip de govern. Vull dir, perquè no té per què haver-se d'enviar la documentació per correu electrònic. És un aclariment que vull fer perquè vull que consti que l'equip de govern té bona voluntat de proporcionar-vos aquesta documentació. També vull que quedi clar això, no per res més, no posant en dubte altres coses. També dic, o sigui, ja està disponible. Demanant que s'adoni d'hora. No, però és que d'hora s'hi ha de donar. D'hora no, allà sí, d'hora no. D'hora sí, se l'ha de donar 15 dies abans. És compromís que tenim. És compromís que tenim vosaltres, quan demanem a sentar
el plenari dels mesos era perquè mos facilitàvem la documentació una setmana abans. I la documentació no, era una setmana abans. La documentació del pressupost la teníeu. No, el pressupost que vam entregar era un esborrany que no podia veure res. Econòmic. No podia veure res. Com tot? Van llevar moltes partides. No, eren totes les partides. Com? Van llevar? Van llevar? No, van llevar. Totes... Bé, l'únic van fer vas a borra, dues. No hi havia una modificació econòmica. El pressupost no canviava econòmicament. El gruix econòmic el teníeu. L'únic que no s'havia enviat eren la informació complementària en el pressupost. Ho dic perquè no digueu que no es va enviar d'ara, perquè sí se va enviar d'ara. Fa mal estudiar, tu saps que fa mal estudiar. Bé, jo amb això em volia enxerrar molt. Només dic que la informació sí que se va enviar d'ara, i la informació complementària s'ha enviat dins el termini, que s'hagués pogut enviar abans, evidentment. Però per la situació de la casa no se va poder dins el principi de setmana, s'hi va enviar dijous. Per la vostra part també s'ha pogut allargar altres els pressuposts, a cap d'una altra part de dir, ara volem allargar... No, però és que funcionem amb un pressupost prorrogat implica un problema per la casa. Estan xerrant de 15 dies, no estan xerrant de 4 mesos, l'any passat, l'altra vegada, se van anar a provar per maig o per març o per maig. No, per maig. Febrer, final de febrer se van presentar. Perquè no van. Bé, intentant presentar dos quan tant de millor perquè funcionar amb un pressupost prorrogat desajusta la part econòmica de la casa. Passam a votació. Vots en contra de retirar el punt de sorte del dia? Abstencions? Vots a favor? Pues queda retirat el punt de sorte del dia i ho debatrem dilluns que ve a la mateixa hora de 8. No? Va, passam... Lletres a les 8. Passam a l'altre punt de sorte del dia, que és el reglament de la carrera professional. Dic que aquest reglament de carrera professional, els dos representants sindicals, tant del personal funcionari com del personal laboral, l'han consensuat en tots... Teniu calor? Sí. Com a segon nou? Jo ho puc... No sé com funciona això. És que l'heu posat... És el mateix. No sé per què parla. Ara m'ho dificultareu. Ara en Jaume ho arreglarà. Dic que aquest reglament, bé, com us he dit, l'han redactat els dos representants sindicals, tant de personal funcionari com de representant de personal laboral, que han anat agafant models de diferents d'altres ajuntaments, que ja s'ha sabut per endavant de que eren reglaments que funcionaven. Jo mateixa me vaig personar en el Departament de Funció Pública del Consell de Mallorca, que també havia aprovat el reglament de carrera professional perquè mos assessorassin en aquest sentit. Bé, mos van recomanar que hi havia un Ajuntament de Mallorca que ho tenia fet i que funcionava a la perfecció i en base en aquest reglament pues, hem anat fent les incorporacions perquè cada ajuntament funciona d'una manera diferent, cada ajuntament té un personal d'una manera o d'una altra i s'ha d'ajustar un poc a la realitat del municipi. En base en això, pues, aquest reglament l'únic que fa és posar damunt paper les bases per establir aquest complement de carrera professional, que no és un complement econòmic més, sinó que s'ha de justificar, i se justifica en base a la formació que cada empleat, tant laboral com funcionari, faci en hores que no són de feina, uns cursos determinats, i se marca una puntuació, i en base amb aquesta puntuació, i en els terminis establerts que venen a les diferents tables, i també la categoria professional de cadascú, si és A, B, C, se dona aquest complement de carrera professional. Si la formació que se faci no és amb hores de feina, vull dir, és fora d'hores de feina, i s'ha de fer amb hores de feina, l'empleat haurà de compensar l'Ajuntament les hores que deixi per anar a fer aquesta formació. Vull dir que això se tindrà en compte. Se crea una comissió per fer seguiment i la valoració de tot aquest complement, format per mateixos representants sindicals. Els sindicats han estat informats i han vist amb bons ulls el reglament. I bé, és un reglament retributiu que ve establert per llei, que hi va haver sentències, la primera que no afavorien gaire el pagament d'aquest complement, però que ara sí que hi ha una resolució definitiva per poder-lo
atorgar. Com podeu veure, som bastant de dobbers. El primer any, els efectes econòmics s'ha demanat que hi hagi un increment a poc del pagament d'aquest complement, perquè som molt de dobbers que fa tenen un pressupost petit que té aquesta casa. El primer any se pagaria un 40% efectes econòmics de 1 de gener del 2020, és a dir, efectes retractius. El 2021 se pagaria un 70% d'aquest complement i ja dins el 2022 se pagaria el 100%. Per tant, estarien 3 anys per pagar aquest complement salarial, que ja farem un poc tard perquè hi ha molts ajuntaments que ja el tenen, que bastant pagat. En base en això, després ja s'està fent feina per fer un conveni col·lectiu i també per, a partir d'aquí, una vegada fixades aquestes bases que s'han consensuades, que és molt important que s'hagin consensuades, per a fer la RLT i tenir la feta i donar seguretat laboral a la gent que fa feina a la casa. I en principi, bé, no entraré en detall dels requisits que se demanen per formació. Se poden fer diferents cursos en relació al lloc de treball que estan fent feina, la brigada, cursos de brigada, el departament administratiu, cursos de departament administratiu. I una cosa que sí s'ha tingut en compte aquí, que cap altre ajuntament va tenir en compte, és que hem inclòs el personal amb discapacitat que tenim contractat, perquè creiem que ha de tenir igualtat d'oportunitats que qualsevol altre per rebre la formació corresponent i també per rebre aquest complement salarial. I per part meva no hi ha res més a dir. Si teniu cap comentari, els dos representants sindicals m'han dit que estan a disposició vostra per si us voleu fer qualsevol tipus de consulta. Això s'aprovaria i se començaria, ja s'ha en el pressupost que aprovarem dilluns que ve, ja se contempla la part aquesta dels 40.000 euros que corresponen per any. Qualque comentari? Sí, nosaltres en tenim dos. Sí. Els primers que no acabem d'entendre, l'apartat on posa el procediment extraordinari d'implantació inicial, diu, els efectes econòmics es retrotrauran o posposaran a 1 de gener de 2021, tenint en compte els percentatges establerts a l'article 6 del present reglament. Aquest retrotrauran... Vol dir que n'hi ha caràcter retroactiu, és a dir, que la gent que faci formació dins enguany, la gent que faci formació, com que ho va aprovar dia 27 de febrer, o de febrer, perdoneu, dia 27, si s'aprova, s'aprovarà dia 27 de gener, varen trobar pertinent que per 3 setmanes de formació que no se'ls pugui ser a qualcú que ha fet un curs dins aquestes 3 setmanes, que se li pugui tenir en compte. Com a puntuació en la formació. De caràcter retroactiu, és a dir, de 1 de gener fins avui que s'aprova, perquè en teoria fins quan a partir de quan s'aprova. Una altra cosa és que sí. Allà on especifica la comissió d'avaluació, posa que se valora en aquest cas, un regidor, i posa un regidor de l'oposició. Jo no sé si és un regidor de cada partit polític. Un de cada partit polític. Perquè no s'especifica. Sí, és un de cada partit polític. No, és un de cada partit polític. I me posen a jo perquè són la cap de personal, no per res més. Vull dir, és perquè el personal, l'àrea de personal de dutjà i posti són ja, no és que no hagi un altre, si es pugui un altre regidor. Això se podria fer la modificació. Allà direm els que són un membre de cada partida política. Sí. Bé, en general estem d'acord amb el que... Bé, és un model tipus. Sí, no... Si no pugueu veure qualcun d'un altre ajuntament, veureu que tots van en la mateixa línia, en la mateixa reglamentació, en la mateixa base de valoració. Bé, nosaltres no votarem a favor, però tenim un escrit que hem fet entre tots, és allargat, i el giré. Bé, aquest acord de carrera professional és fruit d'un acord entre l'Ajuntament i la part social o representant dels treballadors. Per més per porreres, la negociació col·lectiva és sagrada. És un dret fonamental bàsic regulat en la legislació internacional, un instrument poderosíssim de protecció als treballadors i un dels pilars del progrés social i de l'estat de benestar. Ara bé, en tota negociació col·lectiva hi ha la part social o treballadors i la patronal o empleador. En aquest cas, la patronal és una administració pública, el nostre ajuntament, sostingut per tots els ciutadans del nostre poble, el qual els dona la màxima transparència a l'hora de distribuir els recursos públics que paguem entre tots. Per tant, sense entrar a qüestionar l'acord legítim que s'ha arribat amb els empleats de l'Ajuntament, volen recordar el deure que té l'Ajuntament perquè tots els porrerencs i porrerenques tinguin accés a la retribució dels empleats municipals.
Per tot això, a l'article 74 de l'Estatut Bàsic dels Empleats Públics estableix que les administracions públiques han d'estructurar la seva organització a través de la relació de lloc de treball o altres instruments organitzatius similars que han de comprendre com a mínim la denominació dels llocs, els grups de classificació professional, els cossos o escales a què estan inscrits, els sistemes de provisió i les retribucions complementàries. Aquests instruments han de ser públics, per això instam els ajuntaments a elaborar i publicar la relació de lloc de treball, com ja han fet altres vegades. Pel que fa a l'acord en si, hem de recordar que la carrera professional és, en la seva filosofia, un tipus de carrera professional horitzontal, que va néixer per compensar la manca de possibilitats dels empleats públics de fer carrera professional vertical, és a dir, d'accedir a llocs superiors i, per tant, a més retribucions. És el dret que tenen els empleats públics a progressar dins l'administració sense necessitat de canviar de lloc de feina. Un altre motiu més per publicar la relació de lloc de treball i saber quins complements tenen actualment els treballadors, tipus productivitat, compensada, etc. Perquè estan davant unes quantitats econòmiques importants que exigeixen el màxim de transparència. I els porrerons tenen dret a saber en què s'inverteixen els tombers públics i com millorarà això el funcionament de l'administració municipal. D'acord amb l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, la carrera professional és un complement que retribueix tres conceptes: l'antiguitat en el lloc de treball, la formació orientada a la millora de l'exercici professional i l'avaluació de l'acompliment. En aquest acord que avui es presenta queda ben fixat com es valoraran els dos punts primers, però no s'estableix com s'avaluarà l'exercici o l'acompliment, convidant també a l'Ajuntament a desenvolupar el més aviat possible un model d'avaluació de l'acompliment que, a més de ser preceptiu per llei, és una oportunitat de millora de l'exercici professional dels empleats públics i dels serveis que s'ofereixen als ciutadans. En el punt 11 de l'acord es regula la creació i el funcionament de l'òrgan de valoració, això és el que ja ha dit Marines, de la carrera professional, a on deu que bé, hi havia un representant de la oposició i no sabia si només era un o si era de cada partit. Bé, res, i per acabar hem de recordar que l'Ajuntament té molt de contractes de servei que queden fora de la regulació i fora d'aquesta millora professional, instant també l'Ajuntament a iniciar, en la mesura de les possibilitats real, processos d'estabilització d'aquest personal. I a part de tot això que hem dit... Bé, vos contest. El primer era ser relater, no? Ser relater no està feta. No està feta i és un procés que fa 3 anys que hi anem darrere i que no s'ha arribat a aconseguir. I que ara, una vegada aprovat aquest reglament, i que ara tenim representants sindicals que fins ara tampoc no en teníem, pues, ja s'està fent feina en aquest sentit, perquè com a mínim s'ha aconseguit aquest consens que és tan important dins la pròpia administració. Això per començar. De totes formes, a la pàgina web se publiquen, i ara també se publicarà la seva carrera professional, les bases d'execució del pressupost on hi ha la plantilla del personal, en les categories i tots els conceptes que corresponen als departaments, a tot el que correspon a la plantilla, amb substitució d'aquesta RLT que se necessita, vull dir, no seré jo que digui que no, perquè és ben necessari, perquè a més nosaltres creiem i la carrera professional és per això, perquè s'ha de compensar en aquella persona que fa un esforç formatiu i acadèmic també per ocupar un lloc de feina dins l'administració, i que si és un responsable de departament també se li ha de compensar econòmicament aquesta formació, i una vegada estigui feta la RLT també compensar aquesta responsabilitat, perquè també és molt important la responsabilitat que assumeix un treballador davant d'un altre. Per tant, s'està fent feina en la RLT, esperem tenir-la consensuada, perquè això sí que és un poc més complicat, perquè s'han de fer unes meses de negociació on hi participen els sindicats i demés, i moltíssims ajuntaments estan tenint problemes amb les RLTs, perquè és bastant complicat establir un criteri únic i equilibrat entre tots els departaments, però bé, ja s'hi està fent feina. I després heu dit de fer públiques el darrer que era? El darrer apartat que era? És tant també l'Ajuntament que inicia la nova mesura. Ah, sí, el de fer processos selectius. Bé, sabeu el problema que tenim, vull dir, no és per voluntat de l'Ajuntament no fer oposicions,
és que ara ens han deixat fer les de policia perquè és un procés extraordinari, però tenim una llei que els pròxims mesos nosaltres com a grup presentarem una moció perquè aquesta llei Montoro s'elimini d'una vegada per totes i ens llevi aquest problema que tenim que dona inseguretat a la gent que fa feina a la casa i dona impotència en els que la gestionam perquè tens gent amb un contracte determinat. No? Per tant, quan hi ha una necessitat urgent de fer la feina. Per tant, crec que és una bona cosa que avui s'aprovi la seva carrera professional, que ho puguin cobrar, són molt de dobbers, perquè és veritat que són molt de dobbers, però la llei està determinada així i ens hem d'ajustar la llei. Això és que jo per part meva no tinc res més a dir. Passam a votació. No? Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Pues queda aprovat aquest reglament. El següent punt de l'ordre del dia és autoritzar a SATIP a emplear les dades de l'impost de circulació. Això és perquè ara la Direcció General de Trànsit ha creat una plataforma web on tothom, bé, l'ha modificada perquè ja existia, una plataforma web allà on tothom podrà gestionar els tràmits davant la Direcció General de Trànsit i l'agència tributari pues, ha d'accedir en aquestes dades, com que són dades personals, ja és la llei de protecció de dades, ha d'accedir en aquestes dades i demana que es plegui, els autoritzi que puguin tenir aquest accés. És un simple tràmit administratiu, però que fa falta perquè se puguin agilitzar tots aquests tràmits d'impost de circulació i tràmits complementaris que tenen a veure amb aquest impost. Qualque dubte en relació amb això? No. Ja passam a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? I ara el cinquè punt és una moció que presenta el PI en relació a les balances fiscals. No llegiré l'exposició de motius perquè aquí posam tant percentatges del PIB i fluxos monetaris i de més. Sí que faré una explicació bastant, intentaré fer-la bastant col·loquial de lo que són les balances fiscals i del perjudici que ens dona com a illes. Les balances fiscals són un instrument d'informació econòmica que permet saber com a comunitat autònoma què és el que gastem, quines despeses tenim per mantenir la qualitat de vida, el benestar social de la gent que vivim en aquestes illes i també permet saber els ingressos que tenim com a comunitat autònoma per part de la comunitat de l'Estat. Si se fessin públiques, això ens permetria fer una comparativa territorial i veure que aquestes illes, aquesta comunitat autònoma, en comparació amb altres comunitats autònomes, que no m'anomenaré perquè no és escàs, estem amb un agravi comparatiu bastant important, perquè som de les comunitats autònomes que manco rebem. De fet, avui mateix ha sortit en el diari, sí. Us ho volia mostrar, perquè, si me permeteu just un segon, ho secaré. Avui mateix surt un article en el diari que diu Balears aportarà més d'un milió d'euros diaris com a aportació solidari amb altres comunitats autònomes. I no és poca cosa, són un milió d'euros diaris que si s'invertissin en aquestes illes no importaria tenir barracons a les escoles, podrien tenir un transport públic sostenible, posant tren que arribés fins a Artà, fins al Cudi, fins a les Salines, allà on fer falta, i se podrien donar molt més ajudes socials, entre d'altres coses. En quant, i no en parlem de sanitat, perquè amb aquest dobbers podrien tenir un metge a les 24 hores de dedicació a cada municipi i una ambulància de guàrdies a les 24 hores, i encara sobrarien dobbers. Per això, nosaltres creiem convenient dur aquesta moció per manifestar el nostre malestar en quant a aquest desagravi d'aportació econòmica i per això els acords que proposem serien primer instar el govern de l'Estat a publicar anualment les balances fiscals entre comunitats autònomes i les administracions públiques centrals tant a través del mètode càrrega-benefici com el mètode de flux monetari. Segon, instar el govern de les Illes Balears a publicar anualment un càlcul de les balances fiscals entre les Illes Balears i les administracions públiques centrals, tant a través del mètode de càrrega-benefici i del mètode del flux monetari. És a dir, això vol dir el que vos he dit abans, et sabre que ingressam i que pagam. I tercer, instar el govern de l'Estat a que en la revisió del sistema de finançament s'introdueixi i garanteixi el principi d'ordinalitat
i que doni més capacitats normatives a les comunitats autònomes, model que hauria d'avançar cap a un sistema que permeti el govern balear recaptar, gestionar, inspeccionar i liquidar els impostos i equiparar els ingressos al del concert econòmic, com té en aquest cas, per exemple, el País Basc. Crec que és important que tinguem un sistema de finançament just i passa per saber que la gent conegui quin és aquest sistema de finançament a través de les balances fiscals. Per part meva no hi ha cap més comentari, no sé si vosaltres teniu res a dir. Sí. Bé, nosaltres, com no podria ser d'altra manera, està totalment d'acord amb aquesta, el que planteja aquesta moció, tant en l'exposició de motius com amb els acords que plantegeu. Hem de pensar que Més per Mallorca és una coalició conformada per una sèrie de partits, un dels quals és un dels partits històric, que històricament ha reivindicat sempre el dret a decidir i l'autogovern de les Illes Balears i Pitiuses, i dins aquesta reconeixió d'autogovern sempre hi ha hagut la reconeixió de l'autogovern en temes econòmics i en temes de finançament. Per tant, sempre hem estat a favor i hem presentat diverses mocions en aquest consistori i també en altres institucions ho han tingut representació sobre la necessitat de publicar balances fiscals, la necessitat de gestionar els nostres propis recursos per poder dir el que heu comentat. Segurament tindrem diferències en quant a la gestió diària d'alguna institució, però en el fons, molts dels problemes dels que discutim de vegades ideològicament se solucionarien segurament amb un millor finançament i segurament podríem trobar un major consens en quant a les polítiques aplicades si tinguéssim el que ens correspon per producció econòmica, per activitat econòmica en general. Per tant, votarem a favor i denunciem així volem fer evident la flagrant situació d'infrafinançament del nostre poble, del nostre país, i votarem a favor. Molt bé, gràcies. Nosaltres també estem d'acord i votarem a favor perquè el model de finançament sí que és cert que hi ha una mancança econòmica que de alguna manera tot que és canviar. I el que passa és que no entenem és que un partit com el Basc, per exemple, no té representació a Madrid, com podrà presentar aquesta moció allà? Com ho podem defensar? Nosaltres hi estem, el govern de l'Estat, que ho modifiqui. La van de fer des d'aquí perquè no tenien representació, però aposta la presentar un ajuntament perquè per dir com el vostre, que si tenen representació, avui que voteu a favor, com a mínim se traslladarà aquest acord en el govern de l'Estat i sabran el que pensam en relació amb aquest, per queixer mos que no quedi. Vull dir, el PI fa feina per tenir representació a Madrid les pròximes eleccions, ho pots presentar en aquestes mocions. No, la darrera no me'l van presentar per moltíssims de motius. Perquè no eren unes eleccions ni era el moment oportú després d'unes altres eleccions ni econòmicament el partit ho pugui sostenir. Això és un altre debat. Passam a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? I ara passam a debat amb una moció que ha presentat Més en relació a una proposta de canvi a les partides pressupostàries del pressupost que debatrem dilluns que ve. Sí, bé, la nostra intenció inicial, com diu la mateixa moció, i la proposta que després hem presentat, que se desprèn dels comentaris que vam fer a la comissió informativa, era la d'establir nous criteris per l'ajuda de reutilització de llibres que rebien l'Escola Nova i l'Escola Verge de Montició. I també proposàvem que si es Porreres en fos partícip després de negociar l'ajuda amb els altres ajuntaments implicats o que tenen alumnes en aquest institut nostre. Proposàvem una forma de càlcul basada en una xifra econòmica per alumne i no per centre, com estava regulat fins ara, i la proposta que fèiem era una xifra de 10 euros per alumne, que si sumàvem els alumnes d'Escola Nova i Verge de Montició arribaven als 6.600 euros i hem fet diverses propostes per augmentar l'actual xifra de 1.200, i l'equip de govern ha vengut bé, segons hem pogut veure el pressupost que se m'haurà enviat i que encara no hem pogut aprovar, que se votarà la setmana que ve. L'equip de govern ha vengut bé arribar a la xifra de 3.540 euros, incloent, segons tenim entès, 225 alumnes per hora de 6 porres, cosa que situa 4 euros per alumnes a forma de calcular l'import final. Vist això, cosa que ens sembla un avenç positiu i que agraïm la predisposició de l'equip de govern per arribar a aquest acord, crec que haurien de reformular el text de la moció presentada d'alguna manera per poder donar-li sentit, ara que ja hi ha el document. Sí, perdona, perquè me vaig oblidar dir-vos-ho. No te preocupis. Si vos pareix, tenim una modificació. Llevaríem els dos punts dels acords, els tres punts que tenim, i posaríem els dos que ara vos plantejàvem. Vale.
Els dos que vas plantejant... Els de poder-ho donar després a la secretària perquè els atengui. Vull dir, perquè ara aprovarem una moció, ara vamos a aprovar una moció que no és la presentada. Los acuerdos. No. Sí. Es la misma, pero solo cambia los acuerdos. Los acuerdos cambian. Ahora los vamos a transaccionar. Tot ho anirem enviar, no te preocupis. L'acord, bàsicament, no ho direm en realitat exacta que hauria d'estar, però primer de tot diria que instem l'Ajuntament a convidar en els altres ajuntaments de Vilafranca i de Montuïri a participar en aquesta ajuda en la part que els correspongui per portar 6 porreres. I com a segon punt, instar l'Ajuntament que se comprometi a estudiar la pujada progressiva d'aquesta ajuda fins a arribar al càlcul de 10 euros per alumnes dins la present legislatura, si això ho possibiliten els comptes pressupostaris de cada any. La proposta. Per tant, incorporats parlant amb els diferents ajuntaments que donen unes 6 porreres i que comprometen-se a estudiar la pujada d'aquesta ajuda fins a 10 euros en el 2023. Aquesta és la proposta que fem de canvi de realitat de moció. No sé si vos pareix. Sí. Després jo vos diré el que penso. Té igual que comentar. Sí. Bé, nosaltres mos pareix molt correcte i a la vegada pues, necessari que els nens puguin tenir aquesta financiació. Jo com a mestra, que ho toco en el dia a dia, ho puc afirmar. Però sí que és vera que en la redacció posa que o deixa entendre que aquests 450 alumnes que especificau de l'escola pública se beneficien tots ells de la reutilització de llibres. I jo m'agradaria que m'explicàssiu això, si realment és així. No, no, perquè ara, perdona, ho interprendré jo, sí. Perquè en l'anterior legislatura, en el concepte d'ajuda, vàrem ampliar, perquè l'escola nova no fa reutilització de llibres, se va ampliar el concepte en reutilització de llibres i material didàctic. Per tant, la justificació de la subvenció se podrà fer o per reutilització de llibres o per compra de material didàctic. De fet, la nostra moció... O per les dues coses. La nostra moció inicial proposava un canvi de concepte de reutilització de llibres. Sí, una cosa jo ja especificava això, perquè i la subvenció que donava anava amb aquest concepte. Igual. Sí, ja des de la legislatura passada si hi ha anàlisi, es va modificar. Sí, la moció ja nosaltres proposàvem els canvis, però quan vam anar a la comissió, així que va, ja ho vam veure. L'escola pública no estava adherit en aquest programa, no? L'escola pública rebia aquesta subvenció de 500 euros. Era 500 euros. Però no estava adherit en el programa de reutilització de llibres. No, però era per material. El primer sí, però després no. Per això l'any passat, era l'any passat que ho vam dir, sí, o sigui, que estàvem a canviar... I se repartia la subvenció aquesta segons el número d'alumnes? No. No, en guany ho demanava. Per centre. Per centre. En guany demanava que sigui per centre. Ah, perquè gestionava el centre en si, així com és... Ara vos explicaré. Bé, en el pressupost... Bé, després faré... Sí, després jo faré l'altre... Sí, en el pressupost anteriors, quan se va començar tot el tema de reutilització de llibres, la conselleria fa una aportació bastant petitona perquè no... Bé, era un inici, era una implantació de reutilització de llibres i volíem veure un poc com anava. Clar, s'hi va haver-hi bastanta de gent, degut a la diversitat que tenim educativa en el poble, i l'Ajuntament va posar aquesta partida de 500 euros per Col·legi Verge de Montesión i 500 euros per l'escola nova, que se donaven amb igualtat de condicions perquè les dues feien reutilització de llibres. Després, degut en els canvis que ha hagut dins els centres i la problemàtica també dels mateixos alumnes, un dels centres educatius va deixar de fer la reutilització de llibres. Va? Perquè, entre altres coses, tampoc no n'empleaven tants perquè han passat d'emplear llibres a emplear els ordinadors i ja no era tan necessari fer aquesta reutilització. Per això, fa dos anys, crec que era fa dos anys, se va fer el canvi de concepte i se va ampliar a material didàctic. Val? Ara, la proposta que nosaltres fèiem com a equip de govern, que ens va aparèixer sensata en relació a la moció, i ara m'avançaré i faré el nostre argumentari, vull dir, era, ara te'l vas per damunt, però més que res per deixar clar el tema del pressupost, era que es veia que si és per compra de material didàctic creés un agravi entre uns alumnes i uns altres perquè no se reparteix igualment. Val? Perquè una escola potser els empleava per reutilització de llibres com era el primer concepte inicial i l'altre el repartia entre tots, els beneficis entre tots els nens de l'escola. I perquè tothom se'n pugui beneficiar igualment,
van considerar oportú modificar la quantitat i que en vez de ser un concepte general, modificar, és a dir, que el repartiment sigui per número d'alumne. Si un centre té 200 alumnes, rebrà 4 euros per 200 alumnes, per cada nen. Si un altre centre té, que eren 2 euros i de 2 euros s'ha pujat a 4, si l'altre centre en té 500, rebrà 500 per 4, val? Per exemple. I si l'institut, que ara l'hem afegit, perquè també dimarts van tenir una reunió amb tots els directors dels diferents centres, també els tenen aquesta necessitat, val? d'aportació de dobles. Per tant, ja se va incloure, independentment que després ells ja faran la discriminació positiva, però no entenguem-ho així, de donar aquesta aportació en els nens de Porreres. I se xerrarà en el pròxim, a la pròxima comissió, en la balla de Montuïri i en la balla de Villafranca, perquè també facin una aportació d'euro per alumne. Això seria la proposta que anirà dilluns en el ple. Serien passar de 2 euros a 4 euros per número d'alumne. Què passa? Que eren 2 euros, però una escola rebíem manco que s'altre el material didàctic perquè... Però si me permeteu, aquí nosaltres en el segon punt ja demanarem votació separada dels dos punts perquè arribant als 10 euros és molt complicat perquè són moltíssim de dobles pel pressupost de l'Ajuntament i ja no és que sigui moltíssim de dobles pel pressupost, és perquè l'Ajuntament se deixa d'ingressar uns dobles que en enguany han estat 12.000 euros de les barres, dels bars, de les festes per donar a les àpimes, les quals cada any donen a l'Escola Nova, per exemple, l'àpima dona 5.000 euros fixos d'aquesta aportació que fa l'Ajuntament, 5.000 euros fixos per comprar material didàctic i l'Escola Verge de Montició em costa que l'any passat va pagar 12.000 euros concretament comprant ordenadors, Chromebooks perquè els nens puguin estudiar. Per tant, creiem que l'Ajuntament ja fa aquests 12.000 euros que directament ingressen les APIMES com a aportació de l'Ajuntament, és una aportació de l'Ajuntament cap a aquests nens. I a part, la conselleria fa un ingrés de 18 euros per nen per material didàctic. Per tant, entre els 18 euros de la conselleria, els que porten les APIMES com a material didàctic i els que ara portarem, els centres educatius volen, també m'ho van dir que esperarien per veure si m'estava, perquè se pensava que ho estigui, vull dir que tampoc no han d'haver de fer, havent d'analitzar, s'ha de mirar si estudiar si basten, perquè si tampoc no se tracta, a lo millor altres necessitats molt més urgents que no el material didàctic que ja està cobert amb altres aportacions. Ho dic perquè nosaltres en el segon punt mos estendrem i en el primer votarem a favor. No per res, per això, perquè arribar a 10 euros, si a lo millor no fa falta, ho trobam avançar-nos quan ja s'estan aportant molt de dobles, que vull que consti que aquest dobles de 5 barres no és una quantitat fixa perquè depèn de la que vulgui enviar, però són molt de dobles cada any, vull dir, l'any que hi ha hagut manca aportació han estat com a mínim 5.000 euros per a PIMA. Nosaltres consideràvem que era positiu que hi hagués una ajuda amb un concepte més ampli del que hi havia fins ara i que englobés una xifra un poc més alta i que fos repartida equitativament entre centres educatius calculat per alumne perquè es veu que reben una gran entrada del vespre per part de les associacions de pares i mares, és qual cosa considerem positiu, però que clar, aquesta ajuda és variable depenent del bé que vagin les festes o les 7-5 anys. Tenen romanent positiu, sempre depèn de quina junta hi hagi la primària, per una junta que gasta més, una altra més conservadora amb aquestes coses, i fa que sigui variable. Bé, però vull dir que no se pot, el debat no se pot excloure això, perquè és una aportació important de dos vespre, perquè l'any passat van ser 6.000 euros per a PIMA, dels quals un em va ingressar més perquè van tenir aquella necessitat puntual i l'altre dona 5.000 euros fixos a part de les aportacions que fan, que no és material didàctic. De totes maneres, aquest segon punt que m'ha dit en Sebastià Antiat, posa a estudiar, vull dir, el compromet tampoc estudiaria... Perquè crec que és necessari que no comprometem vos sense saber... La xifra de 10 euros no mos hem inventat, vull dir, hem cercat al municipi, vam veure quines ajudes aportaven i hem considerat que aquesta era urgent,
comparativa percentual amb el seu pressupost total i això. No, i a més tenint en compte que aquests altres ajuntaments no donen, no donen les despeses, sí, beneficis de les barres. Tenen altres ajudes per preparar altra part també que tots s'ha d'estudiar. Jo ho he mirat i hem cregut aquesta xifra. Ni les perdonen. Bé, nosaltres, tenint en compte que no seria només reutilització de llibres, sinó que se podria destinar a altres conceptes... Material didàctic. Material didàctic. Bé, sí, material didàctic. Ara serà material didàctic i després cada centre ho podrà destinar allà on ell consideri. No, pensava que ho haurà de justificar i si a la partida posa material didàctic, haurà de ser material didàctic. Aquí estem. Nosaltres proposàvem al principi de curs especificar el concepte en el qual aniria destinat aquesta ajuda que dona l'Ajuntament per part del centre. Vale? Després, justificar les despeses, s'han de justificar. I finalment, presentar una memòria a final de curs. Sí, sí, sí. I per controlar tot això, nosaltres proposàvem crear una comissió on hi hagi un representant de l'equip de govern i un representant de cada partit polític de l'oposició. Jo no sé bé si vols semblar bé com que tenim, per no crear més comissions, com que hi ha el Consell Escolar Municipal, on hi formen part tots els centres educatius, en aquest cas hi forma part el regidor de la regidora d'Educació, si voleu, quan s'hagi de debatre això, se pot convidar en el partit de l'oposició a assistir al Consell Escolar Municipal i no se crea una altra comissió, ho dic perquè... Si vos comprometeu, informen-me sí, i conviden-me, sí, sí, sí. No. Ja crec que... No hi ha inconvenient. El que, que ha dit Marina, el concepte no se pot modificar, perquè el concepte finalista i està posat a la partida pressupostari del pressupost de l'Ajuntament. Vull dir, vale. És reutilització de llibres de cara a l'any que ve, ja se pot fer una proposta. No, enguany ja és material didàctic. Material didàctic i reutilització de llibres. No se pot emplear per pintar les parets. No, per exemple. No, vos ho dic perquè s'ha de justificar que quedi clar que ha de ser per compra de material didàctic que pot ser ordinadors, llibres, pissarres, bé, no sé, el que es pugui haver de fer per estudiar, però no per altres qüestions com compra de mobiliari o reforma de la infraestructura del centre. O el que va a beneficiar de segona... Exacte, perquè ha de ser benefici directe per mig i mig. Acceptau la votació separada? Sí, no. Sí. No és cap problema, sí. Pues, passam a votació del primer punt de la moció. Torno a llegir, per tenir-ho clar. El primer punt, el primer acord de la moció, que quedi clar que és el mateix, es pot ser exposició de motius, seria instar l'Ajuntament a convidar els altres ajuntaments que duen alumnes a l'institut, per tant Montuïri i Vilafranca, a participar en aquesta ajuda en la part que els correspongui segons el nombre d'alumnes que aportin a l'IES Porreres. Això és el primer punt. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? I el segon punt és que marca 10 euros d'estudiar, arribar fins als 10 euros. No pot ser tornar a llegir bé. Instar l'Ajuntament de Porreres que es comprometi a estudiar la pujada progressiva d'aquesta ajuda fins a arribar al càlcul de 10 euros per alumne dins la present legislatura 2019-2023, el present mandat. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Ja queda aprovada. I ara ja passam als decrets del Valdia. Teniu qualque comentari en relació amb els decrets? Sí, va tot sí. Sí. I d'endavant. De 235 del 2019, que diu que li tornau si hi havia una persona, per quin motiu li va tornar aquest tipus? 235 que torna de nou. Suposo que és que... són ingressos indeguts perquè ho devia haver pagat. Corresponent a un mal de pintures, bé, no sé, és que ara hauria de mirar l'expedient perquè són 1.800 euros, o ho havia duplicat perquè havia presentat dues vegades, és que a vegades, bé, man, Civi se dona d'alta quan tu presentes a 902, i a la millor entre una presentació el banc ja l'havia girat a través del cadastre, i a vegades hi ha aquests ingressos indeguts, que jo suposo que és per duplicitat, perquè si no, un IBI no se retorna. No, ja, ja, ja.
Suposo que és per duplicitat, eh? Però vos ho podem mirar, no? Sí. I vos ho, de, vos ho enviem per correu. Després tenen 240.029, que són referents a subvencions de les col·lectes, i menys si veu quin criteri se segueix a adjudicar aquestes subvencions en els diferents pobles. 240? Sí. La subvenció que rebem de la conselleria? Sí, sí. No, bé, tenen una baremació que va per supost per número d'alumnes, per... no sé, ara... Oi, encara, tu saps quin criteri segueix la conselleria per donar les ajudes a l'escoleta? A l'escoleta? A l'escoleta de 0 a 3 anys. No, a l'escoleta no, de 0 a 3 anys. Va per número d'alumnes, sobretot, eh? Per número d'alumnes, per número de professorat que se té, bé, un poc en relació amb el cost que du l'escoleta. Però ara exactament la baremació no la vols pot dir, però per agafar les bases, la convocatòria, la podem enviar, que ara en rebre la conselleria, qui ho posa. En tant que la documentació igual a la de primària, que estan regulades i les oficials de informació publicada, si les coses les tenim. Sí, no, que ara no n'hi havia molt, teníem un mètode bé, menys, i no sabíem com anava tot això, que donava. Suposo que un poc els de primària, potser si tenen servei de menjador, escola matinera, activitat a l'escola... Sí, diferents serveis. Després, 241, que no sé quin és el pla estratègic d'ocupació local. De? D'ocupació local. Ah, sí. I quina subvenció rebem? Ara us ho explico. Això és la plaça d'ADL. És un agent de desenvolupament local, que el que fa molts anys que els tenim, ha hagut diferents persones que han ocupat aquest lloc. Això és una convocatòria que treu directament la conselleria a través del SOIP, la conselleria de treball a través del SOIP. La persona que se vol presentar fa un projecte de promoció de comerç local, de suport a les entitats culturals i esportives, de tramitació, de, per exemple, el que fa aquesta lota és passar la informació a totes les empreses en relació a subvencions per contractar persones amb un perfil determinat, subvencions que puguin treure per millorar el comerç, és a dir, per fer activitats culturals, temes d'igualtat d'oportunitats per ficar persones que hagin estat afectades per això, per tema de violència de gènere, per exemple, per contractació. Van sortint moltíssimes coses que ella és encarregada de els enllaços entre l'Ajuntament i les entitats i les empreses del municipi. No? I vos puc dir que té bastanta feina perquè al llarg de l'any surten moltes subvencions, elles que s'encarreguen de tramitar-les, de recabar la informació, de preparar-la i de presentar-la a les diferents conselleries. Mm? Després també 254 és una taxa, bé, una devolució d'una taxa permanent, de reserva permanent de via pública. I això... No penses que ocupava... No, perquè suposo que s'interessa de renunciar. A vegades demanen per tancar un carrer o per fer una obra i al final davant de menester i venen i renuncien. Quan qui s'ha de pagar abans, els hi han de retornar després. Després, el 261 diu que, bueno, que es va cedir l'espai de Nerubeta, vam anar aquí s'havia cedit, i diu que s'adjunta un informe i no cap informe. Haureu de venir a veure. Això se fa cada vegada que, per exemple, quan qualcú demana estat de Nerebeta, el que hem fet ara per regulador és que quan hi ha una concessió administrativa que és el bar, se fa presentar un acord entre la propietat del bar i la persona que demana el recinte, i també és una llicència d'activitat menor que, bon, s'ha d'adaptar en el pla de seguretat, és a dir, segons el número de persones que hagi de poder assistir a aquell acte, pues se li diu les recomanacions que s'han de fer, dur a terme en tema de tancament, de ballat, de bar, de, sí, no? Tot el que sí que és referent a la utilització del parc. Que no se passaria de Mallorca? Sí, suposo que sí. Bé, de fet, aquesta sessió va ser molt més examinada que les altres perquè era d'administració a administració i la complexitat de sessió era més grossa. I després també el 168, que és el nomenament de gestor energètic, volia nomenar menys si hi havia qualque tipus de requisit perquè s'ha nomenat gestor i quin serà el seu... Sí, han de tenir un curs fet
hi havia una persona de la casa que el tenia i se va optar perquè fos qualcú d'aquí i no va de contractar qualcú de fora. Perquè... I la seva funció? Bueno, es valdrà tot el despatx de baldes. El gestor energètic el que fa és que... Bé, no se'n va controlar la despesa energètica. No, el que fa és servir d'enllaç entre el pacte de baldes, les diferents subvencions i el pla que ha hagut de fer l'Ajuntament per aquest estalvi energètic i avaluar que les actuacions que estan proposades se duen a terme. Qualque cosa més? No. Valtres, Maria Rosa? No. I ara passaríem, una vegada acabat l'ordre del dia, passaríem en el torn de prets i preguntes. Oh, juntes de govern, perdoneu, si m'he oblidat de ser, perdoneu. Juntes de govern, disculpa. El diari de Mallorca surt un especial 40 anys de democràcia de 484 euros, sí. Era un pot d'història dels 40 anys de democràcia i segon temps. D'aquí? Sí, de Porreres. Sí. Després també surt Mallorca Rural, 4.500 euros, que no s'ho manca. Això és la quota de socis. El Mallorca Rural és una associació que depèn jeràrquicament de Fogaiba, de la Conselleria d'Agricultura, i per ser socis de Mallorca Rural, ara s'ha posat nou un guany perquè fa molt d'any que són socis, deu fer... Des que som regidora de la casa que ho són socis, un 20 i pico d'anys, i ara anem... Degut al manteniment que tenen de personal, de tot de despeses, han demanat a tots els socis que són ajuntaments, entitats vinculades en el sector agrícola rural i en entitats com per exemple Pimeco, Pimem, Afedeco, etc., que paguin una quantitat per ser socis. I això serveix pues, perquè aquesta associació el que fa és tramitar les ajudes del Pla Líder, que són projectes subvencionats, finançats amb ajudes europees que se tramiten a través de Fogaiba. I serveixen per això, per exemple, una persona que vol muntar, per exemple, se vol dedicar a la pagesia un nou emprenedor, però sobretot per ajudar els nous emprenedors, gent que vol obrir un nou comerç, a veure que són ajudes que actuar de treure tota la quantitat i els arrets quan els arrets. Però sí que ha hagut gent de Porreres que s'hi ha adherit i n'estan contents. Després no? Tenim un altre discot de 4.392 euros. Quant, perdona? No tenc el primer. Discot de tallers de Tibultà, crec que són. Sí, això, és, també, sí, això està subvencionat. Això era per una subvenció que vam rebre de d'igualtat i mos hi vam adherir. Això se presentarà a l'hora de justificar la subvenció. I però s'ha de fer. Sí, s'ha fet, sí. Maria Rosa, vosaltres? No. I ara sí, passam a l'estona de prets i preguntes. Maria Rosa, si voleu començar. Bé, començarem... Bé, és el tema de documents pendents. Vale. Que us ho he demanat. Documents pendents. Sí, és que, bé, m'heu de perdonar perquè en el darrer ple jo vaig prendre nota del que volíem d'enviar i després se me va traspapelar i no he trobat el paper, per tant no vos hem pogut enviar perquè a l'acte tampoc no costava i no ha sortit. Però bé, ara tornen a prendre nota, em sap greu. Bé, en Vicenç no vos va enviar, segon que. Bé, el que van demanar de terrible, sí. Ho van demanar per escrit, la llicència municipal de les Pedreres. Vendríem a veure-ho, molt que potser m'ho vau dir que hauríem passat, sí, però se'm ho vau passant. Com bé que, perquè és un estudiant bastant gros, com bé que vengueu a veure-ho. Estaria per escrit respostes a pregunta. Sí, tot això bastant gros vol dir... No, és un experiment. Bé, si voleu veure els projectes, vull dir, clar, els projectes no els podem enviar, estan aquí a disposició. Això és igual que els altres documents, si veiem que no els vols enviar per correu i voleu venir, vos he dit 50 milions de vegades que estan a disposició aquí, que els vols donar amb tot d'una, però a vegades heu d'entendre que ni la secretària, per exemple, ni en Vicenç, poden estar pendent. No m'entén la resposta. Sí, vos ho mirem. No, per saber el que sigui. No han demanat això. No, per saber el que sí i el que no. Val, què més? Després, sí, ho van demanar fa 5 mesos. El compliment són les terrasses. Ai, sí.
saps? Per moment, ocupació. I SAT es Consell Sectorial d'Esports. Exacte, per xer m'has viat. No, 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 és que d'allà estan arraconats i no ho ets. Enviaràs, estan. Exacte, s'ha de fer la promoció dels actes de l'anterior, les pròximes de joc que posem. Ah, val. Ah, val. Però fins d'aquí per juny. Uf. Ja podem tenir el seu bon any d'acte, no? No ho sé, si és possible legalment. Sí, d'una manera bé. Ara bé, sí. Demanarem. Bé, bé. Component. Però per bon igual. Sí. I bé, no, jo després, però ara... Sí, el tema de que era obvi que sortirien els plats, temes sobre els carrers major, que ens preocupa una sèrie de coses, encara que l'Ajuntament, amb moltes d'elles, no sigui responsable directe, però és una obra que, segons el que home, que pare que s'està fent ara a través d'un contracte amb la comunitat, és clar. Ens preocupa ser molt, però ser molestes que hi haurà altres veïnats, que m'ho han dit, treus el tema del plat, parlau, comentau, demanau. Bé, ens preocupa com avancen les obres. Bé, avui hem sabut que l'Ajuntament ha enviat un escrit explicatiu de com estava sí, el tema. Ja m'havíem enviat un. Hi havia cases que no l'havien rebut o que no sé què ha passat. Sí, això passa a vegades, sí. No s'ho va repartir. Però estaria bé que tu haguéssim fet una reunió informativa, sí, no l'havia vingut tothom, però que haguéssim fet alguns tràmits per intentar informar la gent, perquè es trobàvem que hi ha hagut una desinformació. Bueno, això m'ho han comunicat els veïnats. Després vos ho dic. I, bé, ens preocupa també perquè segons l'expedient que hem consultat, l'empresa que ha guanyat la licitació va salvar la baixa temerària que per molt d'un informe del seu destany de tot el projecte. Però clar, vull dir, sempre això pot causar dificultats en l'execució de l'obra. I en el projecte queda molt clar en el punt 10 que durant la primera setmana de les obres l'empresa ha de presentar un pla de treball on ha d'incloure com es pot accedir en els habitatges durant les obres. No sé si s'ha presentat aquest pla de treball, imaginant que sí. És obligatori. És obligatori, el que no sabem si l'ha presentat, no l'hem pogut consultar, però no l'hem trobat l'expedient. I comentàvem això per el fet que hi ha hagut moltes queixes de veïnats, que com segur que sabreu, perquè segur que han vingut aquí a demanar-ho, que no podien accedir a la seva carta, moltes esplegudes, o no s'ha facilitat, també les esplegudes sobrevingudes han estat molt grosses durant poc temps, i això ha dificultat, suposo, que tota la tasca i tot el compliment d'aquest pla de treball. Però, per tant, el contracte ha de complir, o sempre ha de complir amb el contracte perquè el que està projectat i s'ha d'exigir a l'empresa que garanteixi l'accessibilitat dels veïnats en els seus habitatges i a part d'això, ja, abans d'això, em volia demanar com estan les licitacions del que ha de pagar l'Ajuntament, de les ceres i de l'asfalt que ha de pagar el Consell, com en aquí entrem en l'administratiu estan això. No, vull dir, el de l'asfalt no hi ha cap problema perquè d'un conveni en carreteres, i carreteres venen quan tu has entregat obres ja en les aceres fetes i en les canoles ja fetes, i ells venen i t'asfalten. Vull dir, aquí, l'Ajuntament, l'únic que ha de fer és avisar carreteres de quan l'obra estigui a punt. Bé, venen i asfalten perquè és carrer seu. Bé, ho dic perquè quedi clar que quedi clar que es desconsell i es queda encara. En tema de les aceres d'avui, ja s'han començat a posar en marxa la banda de baix, la banda de Borges d'Oguera, per entendre-vos. I ara el que ha pendent és aceres i me n'amanca un 75% del que són les canalitzacions de les aigües potables. Ara dic que ja s'ha començat a posar les xeres per d'haver-se trobat. Ara se desfan, i se començaran. Perquè se sap el muntant del que costarà posar les xeres per part de l'Ajuntament. Jo crec que, menys abans, no sé si ho vaig equivocar, però dic així, no sé, un 37.000 o 38.000. Un contracte amb el nou soldat, per tant, per tant, la situació, per això no l'havíem vist. Sí. Vale. Doncs contesto. Per la part de la resposta que m'has donat una. Sí. No sabia si hi havia més coses. No, d'aquest tema ja està, després seguiré. Va dir, ara bé, vos contesto. En quant a les molèsties dels veïnats, desgraciadament a molèsties, vull dir, és una obra molt complicada, on se fan tres psiquis, una psiqui per les aigües brutes, una psiqui per les aigües residuals, una psiqui per les aigües pluvials, perdó, i una psiqui per l'aigua potable. Per tant, penseu que aquestes tuberies s'obre, s'executa per trams
de gratar l'asfalt i d'obrir les psiquis. I després, però les canonades han d'anar connectades. Per tant, no se pot fer un tram i asfaltar-lo, perquè a part en el Consell tampoc no li és viable fer-ho així, perquè el Consell el que no pot fer és enviar una màquina per asfaltar ara avui, que se'n vagi, que torni des cap de 15 dies, anar i tornar, perquè hi ha aquesta connexió entre tot el carrer. És un carrer que fa un quilòmetre de distància i és un carrer urbà, que no és una ronda de circunvalació, que si aquesta obra s'hagués fet a la ronda hagués donat molèsties entre cometes perquè s'hagués pogut tancar un carril i obrir-ne un altre, però en aquest cas no se podia fer així per la complexitat de l'obra. El projecte inclou el pla d'actuacions i el pla de seguretat, que és obligatori presentar-ho. Jo en el tema de la baixa temerària no entraré, perquè vull dir, des del moment que aquesta empresa guanya el concurs, té una responsabilitat i té un director d'obra que també és responsable de que tot s'executi en base en el projecte. I que és el que fa les visites d'obra cada dimarts i cada dijous que els ha fet el conjuntament amb en Jaume. Accés en els veïnats. S'ha intentat, però ha hagut un fet excepcional, que és 80 i pico de litros d'aigua que varen caure, que gràcies a Déu no en varen fer més, perquè si hagués fet més no se comptava, normalment si plou poquet, a veure que fa fang, però no fa aquesta barbaritat de fang que va fer en la plau de 80 litros. I amb un altre afegit, que és el material que està fet al carrer. Que és que el carrer ha estat argila blanca i quan posaven els pots, no els van haver de retirar perquè feia efecte planxa de surf. I era molt més perillós el remei que no el mal. Val? I així se va intentar explicar en el veïnat, així com una àmiga. Vos he de dir que aquí l'Ajuntament han hagut unes 3 persones no fer queixes, sinó suggeriments o coses a tenir en compte que han anat veient i ho agraïm, perquè així ho van posar en el primer escrit que van repartir per les cases, que estàvem a disposició de tots els veïnats, que els tècnics també estaven a disposició seva, que qualsevol suggeriment o queixa que tinguessin podien venir aquí. I així s'ha fet. Quan ha hagut qualque comentari en Jaume, la visita d'obra amb els tècnics s'hi ha desplaçat i va ser una situació caòtica. Perquè aquest carrer dona tots els carrers transversals del poble, és el carrer principal, on hi ha més vivendes, perquè és el carrer que té més cases, i on a moltíssimes d'elles no hi havia ni acera, perquè no hi havia acera. I quan botaven del portal se trobaven a dins el fang. Però no se podien posar pots així com se va demanar, perquè se va intentar i fins que no ha aixugat, que la pala ha pogut passar i llevar tota la argila, no s'han pogut posar els pots i ballar quan tocava. Perquè era un desgavell. Ho han dit tot en sentit No, jo vos ho explico perquè entengueu... Quan se fan una obra d'aquestes característiques que plou, que es tenim a l'ada, els veïnats s'emprenyen perquè... No, és que... Evidentment, quan qualcú fa obra a casa seva i t'explica per dins de casa seva i tu hi vius... Entenem, però no sabem fins a quin punt, en sou un creer gelot, s'hauria d'haver previst que per part de l'empresa, que per compliment del tema de l'accessibilitat en els habitatges, que és un altre sistema de... no ho sé. No ho sé. Vull dir que jo, a part de les visites d'obra, cada dia anem a l'obra. Cada dia. I la gent, està clar, és normal que estigui enfadada, perquè qualsevol està. Brutal. Perquè a part del rei en el xisca, que a part de la dificultat que té l'obra, han estat els 80, jo diria que són 100, perquè són 100 litres que van caure. Sí. I a més, l'argila aquesta se va posar, m'imagino que qualque tècnic en el seu moment que tenia la responsabilitat, no crec que sigui la més adequada de totes per fer un carrer. Però bueno, vull dir perquè a vegades hi ha gent que som la boca de fer les coses bé i supos que qualcú tindrà la seva responsabilitat en el seu moment. Dir que ha estat molt complicat trobar finançament per fer aquesta obra, que crec que aquest ajuntament va gestionar bé, a pesar dels pesars i a pesar que ha arribat informació que no era la més exacta i que fa mal, i que jo des d'aquí demano disculpes als veïnats, però aquesta gent que dona una falsa informació també hauria de demanar disculpes de la manera que ho dona. No, que donen informació, crec que no és acertada
o com a mínim no accepta. Això ho vull dir perquè crec que correspon. Bueno, després com està aquí, segurament podeu treure els temes. Respecte a això, tinc un altre dubte, un suggeriment que Pentura, quan es va anunciar la primera informació que va donar l'Ajuntament, que també me'l va enviar per de WhatsApp, l'explicació que anava, que s'oferia per tram, Pentura no estava del tot detallada, jo crec que hi va haver confusió i que si ja va pensar, ho ha dit abans, que faria un tram, faltaria, crec que ha hagut confusió també per part d'això. No, de fet, bé, crec que posava que s'escriptoria acabar, però bé, evidentment. No, que no pensava que s'escriptor posava que s'escriptoria acabar per a Pentura, no? No ho sé. Bé, vull dir, no, com et sap molt de greu que els cabinats tinguin molèsties amb aquesta Valhalla, que es pugui fer d'una altra manera. No crec que sigui intenció de ningú, però ha hagut gent que també ha comentat que no se va fer en l'estiu, perquè se m'ha encomanat a treure el concurs públic a un termini d'execució i amb això sí que... Jo quan truqueu pols i també... Bé, molt d'estat igual. Perquè carreteres estan però dins aquests dos. Sí. Veient que també això ha estat en part que abans que hi hagi canvi de titularitat del carrer, de veritat... Si no, ho faria abans. Bé, és una qüestió. Respecte a la que heu comentat que s'hauria d'haver previst el tema de que hi havia un sol de quilos, realment ells fan un pla de feina i el projecte fins i tot està previst amb uns supòsits, no? És a dir, de trobar un material que són normals que hauria d'haver a un carrer. Quan hi ha una obra, sigui d'un carrer a qualsevol, doncs sorgeixen imprevists i per això una direcció facultativa i unes visites d'obra i se van prenent decisions damunt sobre la marxa per adaptar el projecte a les circumstàncies sobrevengudes imprevists que se van trobant. Suggerible, però per ocasions que hi havia... I llavors el tema de la baixa desproporcionada perquè ja no s'ha dit temerària. És una qüestió tècnica, això no és una qüestió de gent, perquè és tècnic. El que se fa quan hi ha una baixa desproporcionada és que l'empresa adjudicatària ha de justificar en el tècnic que ella, en la baixa que fa, en això, podrà complir en el projecte. És a dir, sense incomplir cal legislació, per exemple... S'ha fet també alguna cosa, no ho fer per demanar dubte. Però bé que dic que el contextualitzar... El tècnic ha de justificar que... El tècnic ha de justificar i va ser la base... Per exemple, els convenis de construcció, els treballadors no cobraran per davall dels convenis de plaer. Això és un dels criteris que... No hi ha cap dubte que tinguéssim això, com ja hem fet també. Qualque pregunta més? Nosaltres tenim un poc una sèrie de dubtes. Bé, altres veïnats també m'ho han comentat que el dia de la carpa de Cap d'Any varen faltar banys portàtils, perquè no sé si també heu rebut aquesta queixa, la vostra ajudant. No n'havíem posat mai, però tenim compte que es van dir... Bé, però segur que un any... Sí, vam arribar i tenim un compte. D'acord, gràcies. Després, s'ha de fer jo, sobre el tema de demanar-vos com està avançant l'implantació de l'administració electrònica i de si teniu en compte com el van demanar, el tema de poder-nos donar accés quan sigui possible en el regidor de l'oposició, bé, a tot el regidor, imagino, en el sistema gestionar per poder consultar la documentació en línia i, per acabar amb aquest punt, que consideram seria necessari que penséssiu en organitzar algunes xerrades informatives tant per part de cap a la ciutadania com per part dels mateixos regidors per utilitzar aquesta nova eina que crec que ha de ser molt positiva per tots i crec que seria bo que els ciutadans tinguessin l'oportunitat que qualcú que se n'entengui els expliqui des de l'Ajuntament. Sí, bé, com us vaig dir a la comissió informativa, una de les passes que va de fer per l'implantació d'administració electrònica que farem serà aquesta informació per a la gent major que vulgui venir, que li costi més aquest tema de l'administració electrònica, però no ho podem fer abans que estigui acabada d'implantar, perquè si no serà caòtic. I ho farem una vegada ja funcionin al 100%, ara s'està començant a implantar, el tècnic ja han estat aquí tot fins fa res, encara hi ha coses que fallen o que s'han d'arreglar i així com van sorgint els errors els hi anem enviant. Ara hem fet la formació per personal de la casa i no sé si la setmana que ve o salta vos avisarem amb antelació perquè se farà també una formació per els partits polítics que formam el consistori, perquè no és fàcil. Per tant, s'ha de fer i vos avisarem perquè aquesta gent vendrà, perquè són de fora i faran la formació. I una vegada després ja estiguin al 100% que funcioni, se farà la formació, xerrada, perquè la gent major sàpiga que és el que implicarà més que res
es va venir a l'Ajuntament i va de firmar amb un bolígraf una tablet, no? Sobretot això. Més preguntes? Sí, volien saber, encara tenim informació sobre la situació de l'antic polvori, màxim els pols. Sí. Antic. 14 cèntims. Sí. Bé, ara si ja han duit egos mallorquines per fer una... Bé, m'ho van demanar per dur el disc i em van dir que sí, perquè és una manera de fer la neteja de la zona forestal de manera natural i bastant ecològica, perquè és així com se fa antigament. Per altra banda, la gravera que ha d'executar les mesures de compensació està pendent de la resolució, m'ho van dir, de la conselleria per poder començar a executar-les. Però ja va rebre el vistiplau de la Comissió de Medi Ambient. Se va aprovar a la comissió, però crec que van de rebre per escrit i no ho tenen. Perquè no poden començar fins que no ho tinguin. Això és el darrer que sé. I que tot d'una que ho tinguin, doncs començaran a executar les mesures de compensació. Mentrestant, se va fent manteniment que puguin necessitar del dia a dia, que és molt poc. Està bé. Gràcies. Després, en el mes d'octubre, ens vam dir que només faltava acabar el segon ànex de modificacions de normes subsidiàries per entregar en bloc totes les esmenes que la conselleria demanava. Consell. Voldríem saber si han estat incloses finalment modificacions necessàries per a l'ampliació de l'institut i la fase final de la ronda de circulació. Sí, la modificació puntual de solar de l'institut està feta. El molt van entregar divendres. El que passa és que, clar, per tema de temps, no l'hem pogut donar aquest plenari. I la modificació puntual de la zona de Dretan de Zoronda està... Contesten per tu. S'està redactant. Val. La circunvalació s'està redactant. Sí, és una modificació puntual de les normes. Va independent, això. Si és per jo... Va independent. Si és per jo, demà està per mi. Demà estiria, però... No, ja, ja. No. Deixa empresa que... Gat. No sé si ho hauran dit per manco quan podria estar la modificació. I ja l'han fet damunt les vees per ser més ràpids i perquè sí, no... Sí, ja ho van comentar. Jo. Ja m'ho pareix que ho van comentar. Sí. L'altre ja està. Però. I el catàleg de... O sigui, les esmenes del catàleg de patrimoni també hi ha de tenir. O sigui, ha de mercitar Europa, però clar, és una cosa que m'estimaria més que entens, ho poguessis fer a la vegada. És el mateix catàleg s'ha modificat? No, o sigui, hi ha unes esmenes i aquestes s'han resolt. És que jo tinc el catàleg. Tenim el catàleg que després se va llevar a la web, però no va comentar. Sí, perquè aquest catàleg seria demanat. Seria creant el fons. I ara ja s'han fet. És una modificació. Si aquestes esmenes les poden venir a consultar i així ja els admirem. Sí, però el pas breu de venir aquí perquè... Sí, sí, vendrem un dia. De manera això haurem de dur a pla. Sí. Després, bé, ara dues preguntes més i ja està. Bé, mos han enviat, o mos han enviat, han sabut que, com us han dit, que per Montición, bé, vespres o no baixen de tard, se fa molt allò, i també no només a Montición, sinó també per el camí de Son Cervera. I que a part de molt allò, també se fan fogrons, o fogueres, o... I res, volien demanar, bé, si en sabíeu res, i a part demanar també més implicació de la Guàrdia Civil, si els heu comentat. Sí. I bé, que seria positiu, arrel d'això, convocar la Junta de Seguretat Local per bé, aixecar això i altres. Bé, de fet, a la Junta de Seguretat se'ls va comentar. Clar, ja se'ls va comentar, perquè si en som conscients, vull dir, vos puc dir que la policia local a Montición ja ha actuat i he fet dir que hi havia el fogueró que van muntar per no tenir fred, van encendre un foc. És el risc que això implica i la policia hi va anar. Què passa? Que, clar, en el tema de venda de substàncies pues, han d'intervenir la Guàrdia Civil i se'ls ha dit els diferents punts que hi ha perquè puguin actuar. El que poden fer és molt d'estat. Segur que un poc que tu seu per la Guàrdia Civil en aquests moments. Sí. Sí, sí, ja n'hi ha dues. Perquè això no se sap ni se publicita, però sí. M'havia arribat la informació de la notícia, ja ho sabíem, però... Ara és que ho escoltin, que no se'n vagin a un altre lloc, perquè no es poden... Ahir també m'ho van dir dos camins on se'n veia. Sí, sí, sí.
i d'allà ho saben i la Guàrdia Civil està amb això. I després, per acabar, bé, que ja vos he dit altres vegades, per millorar la nova web. Crec que creiem que hi ha una sèrie de coses que s'haurien de canviar. La nova, la que han posat ara, eh? Sí. I deia, bé. Ah. És que mos està de prova, vull dir, vos ho dic perquè no és definitiva, nosaltres així com anem vegent les errades perquè a vegades pitges un botó i a la meva nota... Eh? Sí, ho dic perquè... I el suggeriment que tingueu, com que està de prova, mos ho podeu enviar en l'espai i després estar en contacte amb el Consorci Informàtic, que ja m'he pensat. Però perquè sabigueu que no està tancada, que es van fent modificacions així com... Perquè l'han publicada, per dir-ho de qualsevol manera, perquè si gent hi pugui entrar, mos pugui. De fet, hi ha gent de fora, que entre ells en Domènec, que mos ha fet un bon favor, que ell domina el tema, i mos ha enviat una sèrie de suggeriments, que s'agraeix que gent que ho coneix, pues, molt fàcil aportacions, és important perquè sigui àgil. Perquè no, bé, per exemple, bé, veiem que és molt intuïtiva per trobar informació sobre l'organigrama de l'Ajuntament, ni informació sobre l'oposició. I també vam veure que no hi havia les fotos posades, sí, les fotos és encara... Sí, que tot això pendent que molt vam fer, per fer les fotos, que ens basen encara no els hem oblidat. No, no és que tinguem molt de ganes. No, perquè han recopilat les antigues, les maltes les tenen d'arxiu. I també els han d'actualitzar per dir llocs de confiança. No és que... No és que tinguem massa ganes. En tornar amb ells, i com bé, com els d'actualitzar. Sí, ara faig broma, però sí que convé que estigui bastant. I també hi formarà part, doncs, si em pot ser administració electrònica, la seu electrònica, que hi havia dos punts que se duplicaven perquè hi havia un lloc que eren tràmits habituals i després hi havia la seu electrònica que era un pot duplicar en el tràmic. Per tant, les aportacions que volen fer, l'enviem en un espai. Sí, si no vols ser greu. Bé, ja l'hi diré. I un primer de coses. Ja està. Molt bé. I ara toca en el Partit Popular. Qui els fa o els ha repartit? Els faré tu. Jo. Molt bé, Marines. Bé, començaré amb el tema del carrer Major. He dit que nosaltres no teníem constància que els veïnats haguessin revocat carta, perquè evidentment hi va haver bastant de veïnats que se van posar en contacte amb nosaltres, que estaven molt decebuts perquè no havien revocat tipus d'informació ni de què seria, en què consistia el projecte, ni quan començava, ni quan acabava. A part, després hi va haver el tema de les pluges, que desgraciadament el vera va ploure molt, però jo crec que tots estàvem assabentats que venia unes pluges importants i jo crec que s'hauria d'haver intentat preveure. Ja has dit que les pots no anaven bé, però és que en el seu moment tampoc no se van emporar les pots abans, segurament. Potser s'hagués pogut estudiar un poc i posar qualque remei abans. Nosaltres, jo vull expressar que nosaltres com a oposició hem fet la nostra feina. Jo crec que els veïnats van venir enfadats, van recórrer a nosaltres perquè molts d'ells van dir que havien vengut a l'Ajuntament i no se'ls havia donat cap tipus de resposta. I nosaltres, com a oposició, heu d'entendre que jo i els meus companys compartim que no hem de demanar disculpes a ningú perquè jo crec que no hem fet mal a ningú. Senzillament hem fet la nostra feina per intentar pues, que l'Ajuntament donés resposta a aquest veïnat. A dia d'avui sabem que han rebut una carta, allà on s'informava de tot i pensam que s'hauria d'haver enviat abans. Això són les nostres veïnats. Bé, primer, se va enviar la carta. Jo, si qualcú no la va rebre, vos puc dir que jo me consta que hi havia gent que la va rebre. Si hi havia gent que no la va rebre, no sé el motiu de per què no la van rebre. Si hauran d'aclarir a veure si el repartidor no la va acabar de repartir. No estic xerrant ni de dos, ni de tres, ni de quatre veïnats, estic xerrant de més veïnats. Vull dir... Bé, me crida l'atenció que haguem vingut a Valtos a queixar-se quan s'han enviat cartes. S'han enviat un correu massiu de WhatsApp per avisar dels números que es tenien en arxiu de veïnats, amb la mateixa informació que s'ha penjat en el Facebook. S'han pogut fer dues publicacions en el Facebook. Però i el vera que amb això... Que ni WhatsApp ni Facebook, la gent gana... El vera, amb això te pot donar la raó i a lo millor han pecat per no fer una carta cada setmana. O una reunió. No, per una reunió informativa te puc dir que no hagués funcionat perquè n'hi hagués hagut la meitat que no haguessin vengut i tant mateix arriba una part i un paper que he descrit.
I dotant de constància de lo que... Es veïnat no segons podrien tirar damunt dient que no haurien estat informats. Si no venen, després... Però si tenen, si tenen el paper, tenen el paper, vull dir... avui, avui curiosament, l'ha rebut tothom. No m'ho reinventàvem. Jo no he dit... No, nosaltres no anàvem a dir mentides que no han rebut el paper, ni que ho han dalt. Tema és que m'ho han vengut, m'ho han dit que l'han rebut. I jo dic que pot ser... Perquè no m'ho escolta, no m'ho reinventàvem. Un moment. Val. Puc entendre, jo vos dic que pot ser que diguin que no l'hagi rebut, vos estic admetent i dic que pot ser, i també vos dic que per una altra vegada se farà per escrit i se farà per les xarxes socials, perquè evidentment les persones majors no tenen aquesta accessibilitat a les xarxes socials, encara que molts familiars seus sí que ho tinguin, perquè jo me consta que molta gent que, o gent que vos ha pogut dir que no havien rebut informació, els seus familiars directes sí que l'havien rebuda, però bé, és igual, són petits detalls que no entrarem ara, ara a debatre amb això. Negar absolutament que hagi vengut gent aquí i no se li hagi donat una resposta. Vos ho nec. Vos ho nec perquè... No, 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 jo ho nec, ho nec. Vale, quan negueu la vulgueu, però jo te negaré que el ve, que han vengut aquí no li han dit. I com ho saps que han vengut aquí? I tu com saps? I tu com saps això? Jo te puc dir, no, perquè aquí hi ha testimonis, ha hagut gent que ha vengut i ha demanat informació pel carrer Major i se l'ha atès, eh? Sí, és que m'ho han vengut a dir, no, això. No, no m'ho han inventat res. No, però jo, per jo no dic que m'ho han inventat per fer oposició, no, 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 clar, és que les obres no, donen problemes. Les obres donen problemes, donen incomoditats i donen desgraciadament molèsties. Però em sap greu que se digui que no se'ls ha atesos bé perquè les 4 o 5 persones que han vengudes, que no han estat més, que no van publicar per xarxes socials, perquè un dels greus problemes que ens trobam és que la gent primer ho posa a una xarxa social abans de venir aquí, eh? I jo també vos puc dir que gent que va parar a xarxes socials i ha agafat el telèfon i els he cridat per informar-los de com estava, i vull dir, tens les telefonades i vos ho puc demostrar, de què he telefonat amb aquesta gent... No, esperat a veure la publicació, la millor cosa que... Però, perdona, però és que jo no estic tot el dia penjada en el Facebook. No. Jo tinc altres feines, bueno, i jo quan vaig veure certs comentaris, que me varen saber greu perquè feien afirmacions que des del meu punt de vista no són certes, el que vaig fer va ser telefonar i donar la informació que hi havia. En tot moment, des del primer moment, que la primera carta que se va enviar i se va publicar a les xarxes, se va posar a disposició de tots els veïnats i veïnades els tècnics. Han passejat pel carrer, s'han passejat pel carrer, hi ha hagut gent que directament en Jaume li ha fet queixes, que s'han queixat, que molt, i qualcun de molt molest, i s'ha posat remei i s'ha intentat posar a disposició a l'empresa, que és veritat que qualque reacció de l'empresa també no ha, molt, no ha ajudat gaire, també vos ho dic, que ha estat així, i els han hagut de pegar una estirada d'hores. Per això s'ha fet seguiment de les obres, perquè si una cosa no funciona, potser se'ls ha de pegar una estirada d'hores. Però sap greu que, i tornem a lo mateix, si teníeu aquestes queixes, quantes vegades mos heu telefonat en Jaume i jo per dir que no funcionava? Quantes? No, nosaltres tampoc no tenim per què. Nosaltres no tenim per què. Si vos preocupeu per benestar de quin nat és carrer Major, que qualcú no caigui, que qualcú no se faci mal, perquè no... Ja no, no nosaltres, no nosaltres. A la policia. He telefonat cap vegada a la policia. Però si són els veïnats que mos diuen que venen aquí i no els donen resposta, ens venen altres. I d'ell pot sí. Si no els donen resposta, escoltau, hi ha un perill. Hi ha un perill, veniu en els tècnics, veniu a la policia. I si vas dir a la policia, també li direm a la policia. Per exemple. Jo quan teixo res no me referia a això. Vosaltres teniu, ho dic, prou un dia, el que vulgueu en el veïnat, prou xerrat sobre el veïnat. El que no heu de fer és donar informació que no és certa, per, dir, per dir una paraula suau incompleta o no certa. A segon quin lloc. Això, en això m'ho refereix. Vull dir, sabeu? Vosaltres ho sabeu? Jo no ho repetiré. Vosaltres l'heu donat. No. Me sembla que a vegades sou en aquest plenari però no escolteu el que vos diuen. Perquè si escoltéssiu el que vos diuen, segurament no haguéssiu publicat el que vau publicar.
Punt i final. No, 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 per exemple, una de les coses... Jo, ens hem publicat, sou vosaltres. Home, nosaltres tenim més oposició i feim oposició. I tenim el que nosaltres pensem. No, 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 aquí venim, no venim en pla de destruir. Bueno. No venim en pla de destruir. Però no ho feim tot bé, vol. No, evidentment. I d'ahir nosaltres fem la nostra posició. I nosaltres m'ho de respectar, que el nostre vol respectar no vol. No, així no. Ja està. No, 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 no anem per aquí. Ja has de dir si no vols. No, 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 no. És molt bé, que morda, perquè si no, la gent molt escolta, no molts escolta. No crideu, no crideu. Com a partit, quan deia una cosa, us deia el que és, vull dir, no, no, no prou escriure el que vulgueu. Digue-ho. Per exemple, vosaltres heu posat que heu telefonat a Bagua i que vos han dit que no té res que vol. I és que vos va dir que a Bagua és l'obra de Porreres. Jo no ho entenc, això. La veritat, Joan, no ho entenc. No ho entenc. A nosaltres m'ho han dit. Bé, però a vosaltres... Joan, no me pot telefonar i em pot dir, Jaume, això de Bagua hem d'acabar. Jo te contestaré. Bueno. I ja està. Mira si ets senzill. Un moment. Mira si ets senzill, per favor. Mos poden posar les trenques. Bé, però no em porta... Jo tinc una cosa. No em porta que te posin així i has de morir a xerrar. Joan, això no ho dic jo. No, estàs molt exultat. Joan, qui dona la paraula? No vos deixaré xerrar més, en sèrio. Qui dona la paraula aquí són jo. Intentau ordre, perquè és que si no, la gent que mos escolta no s'entera de res. Vareu fer una publicació dient que Abacua era qui s'encarregava i que havíeu telefonat a Abacua i que no sabien res. Això et dona a entendre que l'Ajuntament ha manipulat la informació cap als veïnats. Quan Abacua no té res a veure amb aquesta obra i aquesta obra se va aprovar en aquest ple i vosaltres vareu votar a favor. Eh? Enteneu? I se va explicar en aquest ple que aquesta obra era un concurs públic que perteneixia al Consorci d'Aigües de la Mancomunitat del Pla i que una part la faria l'Ajuntament, que eren les aceres, i l'asfaltat va a càrrec del Consell perquè té una partida econòmica per això, perquè és carrer seu. I per cedir molts aquest carrer, el Consell va donar en condicions idònies perquè l'Ajuntament ho pugui acceptar. I això se va explicar aquí. En Jaume se refereix a això. No poseu, donant a entendre que l'Ajuntament manipula la informació perquè no és així, les coses se debaten aquí, aquest que és el màxim òrgan de representació del poble. I cadascú fa oposició com li dóna la gana. Jo aquí no entraré, però que no se manipulin les informacions perquè això crea un estat de crispació i exalta la gent quan no és necessari, perquè entenem que això és una obra d'interès general pel poble. I amb això estarem d'acord, o no? Ja està, vull dir, només aclarir les coses. Si s'havien informat des d'un principi no vingant, no haguéssim arribat en aquest punt, ni amb altres dos, que potser s'havien jo no sé com vos he de dir, que s'havia enviat una carta, s'havia publicat a les xarxes socials, ho podeu comprovar, i s'havien enviat whatsapps en els contactes que se tenien des carrer major. Que s'ha de fer més escrits, que com és que s'han fet avui, que ara cada 15 dies els farem per explicar aquestes curtes les obres? Sí, perquè hi ha molta gent major que no hi té accés, i m'ho hem donat compte que hi ha hagut gent que no ha tingut accés, i d'ahir amb això demanant disculpes i ratificant i farem una carta cada setmana així quan se facin les visites d'obra per explicar el transcurs de les obres. Però, record, torna a dir que és una obra molt complicada, però molt complicada. I que el material que s'ha trobat davant l'asfalt, i perdoneu l'expressió, que m'escoltau, ha estat una merda. Perquè hi havia tuberies totes esbocades, que hi havia filtració d'aigües brutes, ja que podien anar cap a les cisternes, amb un material que se va escatimant en el seu moment per fer el carrer, que jo no entraré a debatre aquí perquè deu fer més de 40 i pico d'anys. I jo no era. Però que això ha dificultat també l'execució de les obres i s'ha de saber. I vull dir, i estem aquí per xerrar amb tranquil·litat i per dir moltes coses. No em porta el temor, perquè d'entendre, si pot ser gent que m'ho escolta, no entén res de res. No? Següent pregunta. Ja està. En el ple de dia 25 de novembre varen sol·licitar que passessin els decrets de Balís a juntes de govern amb més antelació. Ens ho tornat a presentar dijous i si mateix és bastanta d'informació, que ens resulta molt complicat després estudiar-ho tot per arribar a les podes dilluns. Sí, jo n'he xerrat amb en Vicenç i ens és totalment impossible enviar tot el gruix de les juntes. I si ho poguéssiu fer dues vegades, no podríeu... És que no se pot, s'ha dit un llibre, és un programa específic per això i se fa en tot el gruix cada dia més ple. És que no se pot fer res.
Charo, tú lo sabes a esto, ¿no? No se puede mandar antes las juntas de gobierno, se mandan cuando hay el pleno. Però venia a consultar els d'aquí, és que no sé com ho hem de fer. Se llei... Se pueden mandar si quieres antes, pero siempre se, obligatoriamente se tiene que mandar tú cuando hay pleno los dos días antes. Claro. O dos días, obligatorio dos días antes. Dos días hábiles o la comisión informativa, que ya lo deberíais de tener y después en el pleno. Intentarem a la comisión informativa que els atengueu, però que tingueu en compte que no serà tot el mes sencer, que haurà... Sí, però si almenys ja tenim la meitat o... Bueno, pues ya bé, això sí que ho podem intentar, jo vaig dir que això ho intentaríem, no sé, però es gruix es tot, fins a dijous abans, no, no se pot, perquè si no el programa no me'l deixa ja però. Quan tinguem la invitació electrònica i la gestora, no ho farà falta com ho diu. No, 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 això, junta de govern que se faci, junta de govern que se direu tot d'una. Se podrà penjar... Clar, això se soluciona. Dia, sí, no? Però bueno, els decrets també... Fins no, però serà ràpid, eh? Vale. No, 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 estaran 15 dies i apareria aquest dia, no estaran molt. Vale. Però bé, intentarem, no sé, per pròxim ple, com a mínim fins, no tindreu... no seran en el mes, serà abans. És que suposo que feina divendres, dissabte, dimonja i dilluns. Vale. Després me'n va dir que, que hi havia hagut una empresa que havia començat a fer feina en CRLT, que no l'havia fet massa bé i tal, que va costar aquesta empresa? No, crec que mos hagi passat factura. No ha passat factura? No me consta, això. No me, jo no me consta de la firma. Ja. Vale. De tot forma, si la presenta, haurà de justificar la feina que ha fet. Vull dir... No, clar. Sí, això clar. Això és clar, perquè... Si l'han de pagar una feina, que l'han fet de mal feta... Ara estem cercant alternatives perquè realment es, no hi ha una empresa concreta que se dediqui a fer això. Són abogats laboralistes i crec que mos convendrà. I va dir que teniu un petit esborrany fet, no és així? De la primera sí, el que jo no el tenc a disposició. No l'he tingut mai. I bé, no el podem veure. Jo si el tingués el vos enviaria, però no el tenc. Vale. No bé. Sé si a Maria del Mar quan vengui li demanaré perquè no sé si ella el té. En tenir-lo no es podeu passar, que això ja... Bé, de tot forma no servirà de res, bé, vos dic, perquè sabem que està feta, no, si està feta no sé de quina manera, vull dir, perquè no, no està a mitges, no sé, ja. No sé si podrà servir, si vos podrà ser de molta utilitat, vull dir, però bé, vos enviarem si està feta. Bé, nosaltres, pensant que si haguéssim tingut CRLT abans d'haver de provar la carrera professional, però ja sé que una cosa no va lligada en salta, però sí que mos hagués servit d'ajuda. Però bueno... Sí, totalment d'acord. Ja està. Hem entrat al portal de transparència i hem vist que els contractes que estan publicats són fins al 2018. A veure si pot... Si pot, no. Hauria de tenir continuïtat aquesta pàgina. Tots els contractes estan a la seu electrònica. Heu entrat allà en el perfil descontractant? En el portal de transparència? No, heu entrat en el perfil descontractant. És que jo el que li comentava a en Sebastià, que hi ha coses que estan... És super complicat això. No, sí. No sé si m'ho féssiu un curset o qual cosa. No, això diria bé. Que, sí. No, de veres, que per trobar aquesta informació m'ho li passava hores. Sí, bé, la pàgina web antiga no era molt àgil, ara aquestes coses que s'han de perfilar perquè sigui més poden trobar. Vale. Un altre, dins l'apartat d'Hisenda, només surti l'any 2017 també, com un dia també actualitzaran això. Ara, na Xara, me vas a corregir perquè esto no sé molt bé com funciona. Les cuentas de l'Ajuntamiento las publicamos cuando se reciben del Tribunal de la Sindicatura de Cuentas. Pero van al día, porque la última noticia... ¿Tú sabes si las... es rápido la aprobación por la Sindicatura de Cuentas, o es un año para otro? Porque, claro, creo que... ¿no? Nos pasan un CD cuando están ya aprobadas, sí. Pero no es algo instantáneo, igual es que... És que se publiquen una vegada que han rebut l'aprovació per la Sindicatura de Comptes i això no és un procés molt ràpid, tinc entès, però pues, el verificaré que sigui així perquè bueno, no es pot ser. Bueno, encara van organitzar la sí. El juliol ja es van aprovar el 2018. Sí, és que potser estem pendents de la Sindicatura, vosaltres de manera. Vale.
Bueno, l'altre, ho vàrem comentar en el passat ple, era sobre el mercat de Pam a Pam, ho vàrem fer una pinzellada un poc de lo que era una valoració qualitativa, ho vàrem fer, i vàrem demanar a veure si, si mos podíeu passar una quantitativa. Sí. No s'ha passada perquè s'ha de l'etxa que ho du i com que ara ja no... Qui ha de que ho du? S'ha de l'etxa. Però com que ara ha acabat, per molt d'aquesta subvenció que porta que ara va sortir que ara que Teresa m'ho ha demanat, ara quan se torna a incorporar, doncs ho podrem enviar. Vale. No? Si guanya ell, bé, si no surt a la convocatòria ell, ho passarà a la propera persona que ho tingui, que ho tenen, vale. Tens la documentació tota ella. No? Una vegada tenim tancat el 2019, no tenim les despeses que m'hauran suportat fins ara al centre de dia, de manteniment i assegurança i de més. A veure si mos ho podríeu passar. Sí, vos passarem les factures de llum que hi pugui haver, no hi ha res més. I el mínim d'aigua tampoc? No, aigua no se n'emplea, el comptador està aturat. Els ascensors també estan donats de baixa, fins que no se'l tornin a emplear, no se'l tornaran a donar d'alta a indústria. La basura, no s'ha hagut de pagar el que havia pagat l'Iglésia que no li pertocava, perquè nosaltres com a administració no pagàvem fens. I a l'assegurança que està contractada, això sí que us ho passarà. Sí. I les alarmes també. No, les alarmes no. Encara no ho tenim, encara està el contracte. Les alarmes s'instal·len dilluns a Maritea. Les alarmes s'instal·len. Paguen IBIS? No, l'Iglésia està exempta de pagar IBIS. Una proposta, ja que jo no sé si el Partit Popular estarà a favor o no, però les coses que demana el Partit Popular nosaltres també em tenen molt interès, per exemple. No, els volem enviar un bloc. Si volem enviar un bloc, el demanem, perquè aquestes coses s'han d'haver rebut. I bé, és una forma també de que no hi hagi duplicitats en preguntes. Vicenç. Ah, d'acord. Vam demanar després amb el Pere Llumià i diu, si ho tenen present, però no... Bé, no, només era un punt, ja està. Una altra cosa, en el passat demanar si hi havia qualque normativa que regulava el tema de fer els cotxos nets i arreglar els cotxos en el carrer. Vareu dir que no n'hi havia. Vale, tornant a incidir en damunt d'aquest tema, pensant que el seu seria fer-ne una de normativa, perquè vosaltres me'n vàrem dir que en el cas de que véssim qualcú que ho està fent, avisem una policia, però si no hi ha normativa, que pot fer policia? No, però està prohibit. Sí, està prohibit. No pots arribar amb cotxe ni... Vale, està prohibit, però i si no tenim un lloc on ho digui? No, això és codi de circulació. Que és codi de circulació. Pot multar, policia per això? Sí. Es pot sancionar? Jo ara no me vull avançar perquè no estic segura, el que vol dir ara no ho agafeu com a per bo, però crec que és el mateix codi de circulació que diu que no se poden rentar els cotxes de fora. Vull dir, si l'Ajuntament fa una ordenança, hauria de ser una ordenança fiscal per poder multar això. Però si és el codi de circulació que ho diu, el mateix codi que ho sanciona directament. Us ho demanarem a la policia perquè com us ho passi... Sí, una altra cosa, crec cert que en Joan mos ho va dir la comissió informativa. La calefacció de la... Surt aire fred. Sí, surt aire fred i tenim goteres. Sí, nosaltres també. Sí. Va inundar tot allò. Aquí a l'Ajuntament també n'hi ha algunes importants. I una altra cosa, crec que qualcú de manteniment, això va entrar a mirar-ho de la calefacció, varen forçar la porta, és a dir, vàrem obrir de mala manera i me'l van deixar obert. El tema és que si demanem per favor que si qualcú ha d'entrar que me'l demanin la clau, que no tenim que pega en deixar-la, però sort que no tenien res de valor allà de dins perquè jo no sabem els dies que va estar obert allà. Jo ho demanaré perquè jo cada vegada que he hagut de fer qualsevol cosa, per exemple, el Sebastià, que moltes pensàvem que la gotera me pots sonar un telefonar quan han d'entrar. Després de més, va ser una entrada que com si només vinguin de mirar una cosa d'això, perquè tampoc no... Però s'ha parat, diguéssim, gaire condicionada. Sí, s'ha parat, està posada. Ja ho demanaré perquè és que no sé qui conya. Però pot ser que no hagués estat qualque tècnic. Nosaltres me'n van suposar perquè la corrupció no funcionava i quan van arribar la van posar en marxa i va funcionar. I se'n van tirar gaire. I van dir, potser ja han vingut arreglar. No, és que té un problema ara que els tècnics ja estan avisats per venir.
perquè altres, entre altres coses el ventilador, tot el que se central de la calefacció perd aigua. I els tècnics ja ho saben i vendran a veure. Si volem arribar a canviar, perquè... Sé que està de bo la preocupació. Sí, ja ho vaig comentar. L'aigua que molla, el renou que fa, és molt incòmode. Sí, és que això, la calefacció que hi havia quan hi havia centre sanitari, ja, no hi havia nous. De fet, tenim un pressupost ja per canviar-lo. El que passa que ara ho estem veient segurament. Sí, quasi seria més rentable posar d'això en fanco i seguint cada despatx que no tenir que estar en la tosta. Bé, la de les goteres, doncs, però havíem d'esperar també que s'aixugués un poc, una cosa molt similar. No, no, la de les goteres no ho sabien. No, bé, sí, el tornàvem a votar. Bé, sí. Però l'altre ja... I cal que no l'ha posat les goteres del veïnet. Llavors, si m'ho podeu explicar com està el tema dels policies. Sí, s'estan fent les proves de les oposicions, ja han fet les proves físiques. La setmana passada se hi feien les tipotest i demà... No, no, no. Sí. O sigui, falta, s'han fet els tipotest i les proves físiques. I queden dues proves que són les de desenvolupar, de coneixements general del municipi i les fets psicotècnics. Sí. Ja està. Molt bé. Hi ha qualque president d'entitat que vulgui dir qualque cosa? I donant per acabat aquest ple, moltes gràcies a tots per assistir. Gràcies.